la recepta d'avui ho petarem a Instagram. Però això sí, amb el hashtag més de foodporn que no pas amb el de healthy. Vaig a disposar les patates, aviam, que estic aquí, que capiguen bé. He escollit aquest tipus de patates, una patata nova, però és agra. Ara li faré la primera cocció, amb la pell, això sí, ben neta, però l'anem a enterrar, així. I l'aniré a coure a la sal. Això el que farà és que amb la seva pròpia aigua es vagi coent. Com que aquesta és nova, té suficient aigua, però és una patata que té menys aigua que d'altres tipus, com per exemple la Mona Lisa, que té molta més aigua. Llavors ens quedarà allò amb aquest regust com de castanya. Això ha quedat ben dur. Deixarem aquí que s'atemperi, perquè ara, si volguéssim treure-ho, em cremaria. Per tant, deixem que s'atemperi una mica i anem per l'altre protagonista, que he començat, allò amb la patata i el xoriço, doncs aquí tenim. Això és un xoriço d'aquest gallec, és un xoriço de Lugo, són força magres, són fumats i són molt potents, tenen molt sabor. El tallarem ben petit, faré bastonets i quadradets. Mira això. Mira aquest que m'he deixat, no, estava ben tallat, sí, tot tallat, i ara reto les mans una mica i comencem a fregir-lo. Afegirem força oli, que després l'acabarem d'aprofitar, ja veureu per què. Per tant, en posarem bastant, tot i que ell ja té greix, que ja em deixa anar, però també ens interessa. Així. I un cop ho tinguem ben calent, el fregim. Això ja fumeja. Ja comença la música. I que fregeixi. Aquí ja anem veient com l'oli va agafant color i es va impregnant d'aquest pebre vermell fumat. Que a part de fer servir aquest pebre vermell fumat, els fumen després. Després aquí tenim un aroma. I ara això fregint, un aroma. I anem a colar-lo. Molt bé, deixo aquí. Aquí reservarem tot el greix, que vagi caient, tup, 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 tup. Mentrestant, la cassola la deixo fora, però també és fora del foc, aquí. Aquí tenim això, ja no crema tant. És calent, però ja no crema. I anem a desenterrar una mica les patates. Patata una, i no em cremo, va, una mica. Això que jo dic, mira, jo tinc una companya, la Karima, companya de la cuina, una cuinera, que em va explicar que se'n va anar a renovar el DNI i no podia, perquè anava posant el dit i de tenir els dits allò tan cremats de cuinar no tenia empremta. I a mi de vegades, depèn de l'època de l'any sobretot, em passa, llavors no entens. I dius, ai, ara no tinc empremta. Aquestes coses passen.
Anem a perfumar. Mira, un gradall. Una vegada hem perfumat, aquí ara anirem afegint tota la resta. Necessitem que estigui molt, molt calent. Posaré la meitat. Això, per fer-ho ben cremós. És molt important que ens quedi molt, molt calent tot aquest oli i tot el que anirem a fer ara per fregir-hi les patates, que serà la segona cocció que li fem. Aprofitem una mica de l'oli, perquè si no la patata ens actuaria una mica com esponja. Ja volem que tingui el sabor i l'aroma, però no pas que ens agafi tot el greix. Volem que ens quedi cruixent, per tant, ha d'estar molt valent. Anem a refrescar-ho i acabar de perfumar. Una mica de julivert. Comenci a petar, faci de crispeta una mica, així. Farigola. I alfàbrega. I ara aixafarem les patates, de tal manera que a l'obrir-se, així, ens deixi aquesta part així mig vista, que tot això ens ajudi que sigui molt més cruixent. Aquesta patata és força groga, que és una de les peculiaritats que té la patata agra. A més, ens agafa un bon fregit. Per tant, ara les anem a fregir. I afegiré l'altre tros de mantega. I ara haurem d'anar fent allò, el rissolé. Aquí, la patata ja és cuita, veieu que ens ha quedat ben enrossida. Se m'ha trencat una mica, aixafat amb massa força. Però ara és igual, perquè, mira, aquesta se m'ha partit del tot. Així, patata. Trauré tot això d'aquí, mica en mica, i anirem a fer la salsa. I ara comencem una mica a tenir un circ. Guardaré les clares. I el rovell el blanquejarem, seran dos ous. Vaig a la nevera, guardo les clares. Recordeu que si les voleu guardar hauria de ser, jo dic que és la meva truita avorrida a l'hora de berenar, però s'ha de guardar a la nevera i no podem trigar massa. I aquí hi tenim, a dins d'aquest xerigot flotant, una mozzarella. És mozzarella de l'Empordà, és mozzarella catalana i ens ajudarà a fer aquesta salsa. Anem a blanquejar lo primer. Ja li hem incorporat una mica d'aire. Res, amb una mica n'hi ha prou. Tornem a reactivar el foc. Tinc aquesta mica de nata aquí, és nata del 35% de matèria grassa. Engego, ara sí que el foc el posaré baix. I això cap dins. Fem servir la mateixa cassola. D'aquesta manera, a part que ens queda tota la cosa del xuricet i de més, anem fent que el plat, encara que fem diverses coses per separat, tenim la base de la patata, el xoriço, per una altra banda, i després aquesta salsa de formatge,
a fer-ho tot a la mateixa cassola, ho unifiquem ja. És una de les coses importants, perquè si no és com si fessis una cuina d'ensamblatge, que agafes una cosa d'aquí, una d'allà, i saps? Després no té... Una vegada ens va agafant ja una mica de temperatura, i afegiré aquí la mozzarella, eh? Mozzarella de búfala. I la tallaré ben petita. La mozzarella és un formatge, com dèiem, de llet de búfala, és un formatge fresc, és una pasta filada, té poca lactosa i aquestes coses, però el més important és que ens hi dona una bona textura. Tots ja coneixeu la mozzarella, tots han menjat pizza. El que passa és que aquesta falta de sabor la compensa amb aquesta textura, i el que busquem precisament és aquesta textura. Volem que sigui una salsa, doncs això, ben elàstica. Vam dir que buscàvem aquella mica del food porn. Que fa bona olor, eh? Tenim totes les herbes, el perfum també de l'all, de l'amanit del xoriço, oli d'oliva, mica a mica que se'ns vagi desfent aquí dins. Necessitem incorporar aquesta mica d'acidesa. L'acidesa la farem en format de vi blanc. Mira, mira, com va filant ja. Mira com va filant la mozzarella. Afegirem un raig. Ho posarem el mateix en els rovells. Així. I el rovell ens ajuda, doncs, a acabar de lligar tot això. Remeno, rovell amb vi i cap a dins. El vi blanc que fem servir, que sigui un vi jove, que sigui bastant verd, i així l'acidesa és molt més divertida. I més... Ara anem a afegir-hi aquest formatge d'aquí. Això és un pecorino. I el pecorino és un formatge d'ovella, que pecora vol dir ovella, en italià. Seria com un parmesà, però d'ovella i no de vaca. Un formatge saborós, i en aquesta salsa el sabor de formatge li afegim amb aquest. Això. Ens ha quedat així, ben esponjós. És important també que el ratllem bé, perquè després ens acaba de lligar tot això. I aquí tinc el xoriço. Tot aquest oli és el que ja no farem servir. I llestos. I res, això d'aquí ja ho tinc, ho portaré en el forn a 270 graus, res, 5 minutets, que es gratini. Penseu que ja és calent, molt calent. Tot això d'aquí ara s'ha de refrescar. Hi posarem una mica de verd. I el verd que hi posarem, aquí, és menta. Començat a parlar dels hashtags i d'Instagram per tal. Jo el que faré és fer-li una foto. Aviam. I ja t'està. Mira això, eh? Ara engramaré. Molt.
brutal.